Buenas tardes. ¿Cómo estamos? El programa Prop de Tu naix a partir d'un diagnòstic sobre l'estat de les persones majors en la localitat d'Aldaia. Es va encetar amb un estudi sobre persones de majors de 90 anys. Després, entre 80 i 90, i ara entre 70 i 80. En esta última franja, el principal problema fou la solitud. Arrel d'això, i arrel també de que antes del 2011 de perdre les eleccions nosaltres volíem fer un centre respir en el centre Matilde de Salvador, diguem, bueno, pues, per què no conjuguem les dues coses? El poder ficar a disposició de les persones majors aquest programa. I de pas, donem treball. Nosaltres estem fent un estudi, anem casa per casa, fent una enquesta en la que recollim una sèrie de dades i amb aquestes dades el que fem és saber quines són les necessitats que tenen les persones majors d'Aldaia. I a través d'aquest estudi hem vist quins eren els buits de soledat, de servicis que necessitava la gent major i hem pogut cobrir-ho amb aquest programa. Des d'Aldaia es posaren en contacte amb la Secretaria Autonòmica de Polítiques Inclusives, des d'on els convidaren a anar avant amb el programa. Prop de Tu porta un mes en marxa i l'objectiu és l'acompanyament familiar, donar als majors les atencions que necessiten. S'han contractat a 6 persones per oferir estos serveis. Són persones que no han tingut ninguna titulació, perquè clar, necessitàvem contratar a persones perquè si hi ha molta gent parada, però se'ls ha donat formació, atendre les persones majors, estar en elles, portar-los a la peluqueria, portar-los al centre de jubilats, portar-los al metge, que el medicament estiga controlat. Les famílies es poden posar en contacte amb el centre Matilde Salvador, amb qualsevol de les seues responsables i explicar el seu cas. Ell ens comenta la seva situació, nosaltres estudiem el seu cas i l'atenem. Són persones amb algun tipus de dependència o que tenen algun tipus de carència o necessitat i necessiten que alguna persona o alguna ajuda professional els atenga. Amb un mes en marxa ja hi ha una llista d'espera d'unes 100 persones. És un servei respir per a les famílies. Les treballadores socials veuen les necessitats de la família sol·licitant i intenten quadrar amb ells què respir els poden oferir. Hi ha majors que reben l'ajuda una vesprada a la setmana, altres tots els dies 2 hores, altres el cap de setmana. I així, els 6 treballadors estan atenent ara a 27 famílies, que són al voltant de 40 majors. El ayuntamiento me llamó para un proyecto que había hecho y era para esto, para cuidar a las señoras mayores y que estaban solas, y estoy encantada con el programa este. Buenos días, Mario. Buenos días. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? ¿Estás levantado hoy? Bien. Ya lo sabes, que me mareo un poquito. ¿Estás levantado mareada? Sí. ¿Has desayunado ya? Y Te falta la medicación, ¿no? la pastilla, medicación. ahora te la doy, a la amo. La medicación, que ya sabes que me Fina la no tengo té que cap tomar. titulació i portava molt de temps en l'atur. Un dia li van cridar des del servei d'ocupació per parlar-li d'este projecte. De moment té un contracte per a 8 mesos. Dona atenció a 8 majors i està encantada. Tengo que hacer unos cursillos para saber hacer los movimientos de personas, porque tenemos personas que están encamadas, personas que hay que lavarlas. En el caso de Maruja hay que prepararle el desayuno, darle la medicación, asearla a ella un poquito, la casa y sacarla a paseo. D'altra banda, Maruja té 84 anys i tots els matins rep l'ajuda de Fina durant 2 hores. Está muy bien, la verdad, porque mi hija también viene, pero sabes, viene que ya por las tardes, como está trabajando y nos damos un paseo, pero ella pues muy hacendosa y le gusta mucho hacer cosas. La semana pasada hasta me ayudó ya a ducharme. Altre dels casos és el de Rosalía i Augusto. Maria José els atén tots els dies. En la seva jornada laboral també ajuda a 2 matrimonis més. Pues va un poc en funció de la xarxa de recolzament familiar que tenen, recolzament familiar i social. I pues tenim en compte un poc la prioritat de les famílies. Primer que res, vinc al ser a Rosalía, la fique a respirar i això, i després ja preparé a Augusto. El que es pretén també és que es prenguin la medicació. Entonces ja quan ja s'han pres la medicació, ja repleguem un poc la casa i això, i ja normalment me deixo mitja horeta o 3 quarts per parlar en ella.
perquè té necessitat de raonar. I eixes després a passejar i tots te pregunten i tots te... I la veritat és que és un programa que està molt bé enfocat para acompañarlos, que es lo que realmente necesitan. Encantados del todo, estamos contentísimos del todo. Haz de cuenta que nos ha caído un ángel del cielo, pues me viste, me ducha, me lava, y anda que no hemos tenido suerte. Salimos ahí al parque con las mujeres, hasta que ella se va estamos con ella, y luego ya pues salimos ahí a andar. Les treballadores socials de l'Ajuntament estudiaren el cas de Rosalía i Augusto després de la seva entrevista y veren que necesitaven una ayuda. Y me lo comentaron mis padres que había estado aquí y bueno, a los 2 o 3 días ya me llamaron por teléfono para decirme que me parecía que vinieran a echarles una mano y que necesitábamos. Y bueno, encantados y además la tranquilidad que nos ha dado. Ver que todas las mañanas un medicamento tomado, lavados, vestidos. Vamos, Irene. Sí, que ahora nos vamos. Ella es compañía, si va al servicio, acompañarla y luego pasearlas porque le gusta mucho pasear. Hemos hecho cursillos todas para saber, pues eran cursillos para saber manipular a los ancianos para poderlos cambiar. Y luego, claro, si por ejemplo nota que se están ahogando, pues si tienen algo dentro de la boca o se marean, saber si respiran o no respiran, pero muy bien, muy bien. Pues estar así juntas por aquí y si hay que hacer alguna cosa pues se hace y si no, y yo lo dejo, no así o allá. Siempre me pregunta, ¿vas a venir tú otro día? Siempre. Además, ellos mismos te ven y es que son cariñosos, te dan besos, me abrazan. Y dice, ya tengo ganas que llegue el jueves, ¿cuándo vas a volver? Es una pasada. La verdad es que esto tenia que existir sempre. L'Ajuntament el que ha volgut és intentar humilment ocupar aquest espai un poquet de confiança, d'ajuda i d'estima, perquè al final notes que la gent se crea un àmbit, una vinculació de relacions no professionals, sinó que les persones que estan en les cases estan formant part de la seva vida personal, no? I això és entranyable. La veritat és que estic content, satisfet. Vull dir, això cap a on anar? Pues no ho sabem. Aldaia sempre ha sigut pioner, i sí que ho deixaron constància, en tema de polítiques d'atenció a les persones de benestar social, ha sigut pioner en moltíssimes coses. El primer centre de dia, o un dels primers centres de dia que hi ha a la Comunitat Valenciana va estar en Aldaia. Ara, la magnitud de gent que vol sol·licitar este servei farà que des de l'Ajuntament es treballi i es demanen ajudes econòmiques per poder seguir finançant i ampliant este servei. ¿Estás contenta?